Doncs la veritat és que fem una valoració molt positiva, perquè la veritat és que era una proposta molt arriscada fer un congrés descentralitzat i durant 6 mesos en tots els territoris de la ciutat, i la veritat és que estem molt contents, sobretot perquè moltes entitats s'han conegut de nou i per tant això ha enfortit moltíssim el treball en xarxa i la coordinació en tots els territoris. Com a Consell d'Associacions de Barcelona hem volgut liderar aquest procés, però sobretot no n'hem volgut ser protagonistes, perquè entenem que aquest procés era de les entitats de la ciutat i que eren elles les que havien de dir la seva i eren elles que havien de legitimar si el projecte del Consell d'Associacions anava per bon camí i sobretot si era realista amb la realitat actual a la ciutat de Barcelona. A mi la impressió de les valoracions que han fet el conseller i l'alcalde ha sigut bona. Crec que de fet valoren molt la tasca del teixit associatiu de la ciutat i del teixit associatiu a nivell de país, però ara cal que ens ho demostrin molt amb els fets i sobretot amb l'empatia. No n'hi ha prou en fer reunions, sinó que ens cal també molta implicació i que per tant siguin capaços de transmetre tots aquests desitjos als seus equips tècnics per tal que aquestes 174 mesures aprovades siguin viables. Ara ens espera encara més feina de la que hem fet fins ara. Fins ara ha sigut la part fàcil perquè ha estat dir el que ens agrada, el que no ens agrada, el que ens agradaria, discutir-nos una mica, però ara ens toca treballar, ara ens toca convertir totes aquestes mesures en propostes pràctiques i en estratègies de funcionament que siguin viables i realistes. El Congrés Permanent sobretot el que vol és que no es perdi aquesta trampera d'aquests 6 mesos i que les entitats continuïn posant-se en relació. Sobretot vol ser una eina de comunicació per poder-ne informar a tothom de com es desenvolupen totes aquestes 174 mesures. Per tant, a partir de dilluns, altre cop, haurem d'engegar motors.